Avui hem constituït la taula per la democràcia. La voluntat que té és que, més enllà doncs, de l'1 d'octubre i de tot el que està passant, hem creat un espai amb les entitats més importants del país, tant en nombre com en qualitat, que pot passar doncs, de les universitats, a les associacions de veïns, a col·legis professionals, associacions esportives, culturals, sindicals, patronals també, perquè el que tenim molt clar és que en aquests moments, davant de la situació política que estem, davant de la llibertat, evidentment, de cadascú a l'1 d'octubre, el que vulgui fer, anar a votar, no anar a votar, el que sí que no pot ser és que la resposta per part del govern de l'Estat sigui doncs, la retallada de llibertats, l'atac a les institucions, i per tant creiem que cal una resposta del conjunt de la societat civil catalana, junta, una resposta cívica i mesurada i serena en cada moment. I per això és important la taula per la democràcia com a expressió del conjunt de la societat catalana i com hem fet sempre les coses, com vam fer el 10J amb el Tribunal Constitucional, com hem fet amb la guerra, com hem fet amb les manifestacions dels refugiats, que la societat civil catalana, la seva gran virtut és la cohesió social i la unitat. I per tant avui estem també, igual que totes aquestes altres vegades, doncs junts, i juntes defensant el que és la democràcia, la llibertat d'expressió, de manifestació, i que el conflicte que tenim en aquests moments a Catalunya s'ha de fer de manera cívica, democràtica i dialogada. I crec que el conjunt d'entitats que avui estem aquí fem un gran acte de responsabilitat constituint aquesta taula.